La Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València presenta Contes de Nadal. Soc Daniel Tormo i contaré el conte Aquells torrons de Nadal, d'Ernest Martínez Ferrando. Enric buscà a les fosques la caixeta dels mistos. N'encengué un i l'arrimà a l'esfera del despertador. En efecte, eren les 8. No s'havia equivocat en comptar les hores que tot just acabaven de sonar al rellotge de la casa veïna. Tan tard i tan poca llum com entrava pel balcó. L'home s'alçà del llit amb un bot quasi acrobàtic i començà a vestir-se de pressa. Mig nuet encara, sense tenir en compte la baixa temperatura, s'acostà al balcó de la sala i mirà fora, a través dels vidres. Aquella espaiosa plaça de suburbi, oberta al camp, aparegué als seus ulls sota una pluja fina, silenciosa. Un tel gris i vaporós entrevolia dolçament la llunyania. En canvi, el verd dels solars propers era més viu i més tendre. El núvol fosc que cobria la ciutat havia fet creure a Enric que era més prompte. «Tant se val!», remugà, «tant se val!». Ja anava a eixir del balcó quan la seva mirada descobrí la silueta enorme d'una gran fàbrica que es pronunciava incertament allà al fons, entre la boira, amb el tènue parpelleig de totes les seues nombroses finestres encara il·luminades. Enric llançà un fort sospir. La palidesa de les seues galtes, acusadora d'una nit sense repòs, se li feu intensa. Tot pensarós, recolzà el braç sobre la barana del balcó i estigué una llarga estona amb els ulls fixos en el gran edifici. Una rialleta continguda el tragué de les seues cavil·lacions. Ja anava a girar el cap quan, sobtadament, un xiquet de 7 anys, en camisola, els peus nus, se li agafà d'una cama i digué juganer: «Demà, Nadal! Aquesta vesprada anirem els dos a comprar torrons. Veritat que sí, pare? Veritat que sí?» Enric es mirà al seu fill per un moment amb estranyesa i després l'agafà d'un grapat i l'entrà a l'habitació per a ficar-lo de nou al llit. «Què fas, boig? Què fas? Que no sents el fred?» Es va sentir encara la rialleta del xiquet. Tot seguit, un bes a la galta. Després tornà el silenci. Una vegada vestit, Enric isqué de la cambra a poc i baixà a la botiga. Primer obrí les portes del carrer, deixant entrar una mica de llum a l'interior de la humil sabateria. Era aquesta una habitació estreta i baixa, envaïda per la humitat, que produïa una forta sentor en el reduït ambient. Els murs desapareixien darrere d'unes prestatgeries pintades de verd clar. El modest estoc de la tenda, guardat en caixes blanques, etiquetades, no arribava a omplir els prestatges, deixant al descobert en molts racons la paret humida i salitrosa. Com un autòmat, Enric anà ordenant els articles de l'aparador, sense oblidar de donar corda a la menudeta titella mecànica que cridava l'atenció dels transeünts sobre la bondat dels preus de la botiga. Tenint en compte la foscor del matí, encengué el llum, però una ràpida consideració d'estalvi li feu apagar-lo de seguida. En passar la vista pel calendari, arrencà un full i deixà al descobert la data del dia. Desembre, 24, dimarts. Fetes totes aquestes coses, les mateixes de cada matí, Enric estigué un moment immòbil enmig de la botiga. Per fi es deixà caure sobre una cadira amb aire molt abatut. Segur que ningú el veia, així que feu un gest tràgic i s'agafà els cabells i els estirà en un moviment instintiu, amb què el pobre home tractava de minvar el dolor moral pel dolor físic. El seu desfici l'obligà a alçar-se tot seguit i donar unes quantes voltes per l'interior de la botiga. Com si de prompte sentira mancar-li l'aire per a respirar. El preocupat comerciant isqué a la porta del carrer. Ai, mare! Novament la silueta de la fàbrica tornà a absorbir la seva atenció. Aquesta vegada, Enric va ser víctima d'una al·lucinació, filla de la tortura moral que el dominava. L'humil sabater cregué veure que la porta principal de l'edifici, aquella que tenia a sobre un gran rètol que deia «Gran fàbrica de calçat, gomis germans», s'obria, deixant pas a un homenet vestit amb uniforme de cobrador. Aquest cobrador,
que portava un paraigües negre, com les ales dels corps, per a defensar-se dels fins diamants de la pluja, prengué la direcció de la botiga a través dels solars, aprofitant una drecera. Tot fent camí, es tragué de la butxaca una voluminosa cartera plena de factures. Malgrat la distància, Enric veia perfectament les xifres fabuloses a què ascendien aquestes factures. 10.000, 7.000, 5.000 pessetes. No obstant, la que més va traure la seva atenció en fou una de modesta, 700 pessetes, que anava al seu nom. Enric Garriga. Justament fou aquesta factura la que el cobrador retingué a la mà, tornant a ficar les altres a la cartera. L'homenet seguia avançant de pressa, somrient amb aire maligne. Amb una facilitat acrobàtica, botà una ampla sèquia que travessava els solars. Després desaparegué darrere d'una casa en construcció. Però al cap de poc tornà a eixir molt més a prop. Unes mans es posaren suaument sobre les espatlles d'Enric i una veu femenina li digué quasi a cau d'orella: «No penses tant, Enric. Ja fa un seguit de nits que no dorms». Aquestes paraules tingueren la virtut de posar fi, màgicament, a l'al·lucinació. El funest cobrador feu una grotesca giravolta i es fongué en la boira. «Enric, cauràs malalt de tant de cavilar. Tu diràs quin altre remei en queda, Maria». La dona callà. Al cap d'una curta meditació i sense posar molta fe en les paraules, digué: «Qui sap, Enric, qui sap? Potser encara trobarem la manera». «Quina manera, Maria? Quina manera? Digues, la saps tu, la manera?» «Parles estúpidament. Pensa que avui som a 24, que només falten 7 dies per acabar l'any i que a la fàbrica no deixaran de fer el seu balanç. D'un moment a l'altre, i ja em sembla estrany que no hagi vingut, tindrem ací el cobrador i aleshores...» Darrere de les cortines se sentia una altra vegada la rialleta infantil. A poc aparegué el xiquet arrossegant un cavall de cartró, en el llom del qual havia clavat una canya amb un paper que deia «Nadal Torrons», amb lletres d'irregular i pintoresca grafia. Restes de la pintura que havia servit per a posar aquest suggestiu parell de paraules eren encara a les galtes i a les mans de la criatura. Segur del bon efecte que faria el seu enginy innocent, el xiquet deixà escapar una clara i joiosa rialla. Però la seva alegria no trobà l'eco esperat en els pares. Tot el contrari. Un gest significatiu de la mare li feu comprendre que, fins i tot, era perillosa. En aquest mateix instant, un sobtat raig de sol vingué a caure sobre els vidres de l'aparador, omplint l'oscura botiga de llums irisades. El xiquet llançà un crit d'impetuosa alegria i estengué les seues tendres mans, com volent agafar les belles papallones de colors que palpitaven per el sostre i per les prestatgeries. Després digué entusiasmat: «Me'n vaig a jugar al carrer, me'n vaig! Nadal Torrons!» L'inesperat raig de sol sembrà alleugerir el farcell pessimista que corbava l'esquena del trist sabater. «Encara farà un bon dia». «Jo crec que sí, Enric, jo crec que sí». Enric agafà aleshores un parell de sabates que hi havia sobre una cadira i començà a treballar amb passió. Veient-lo així ocupat, l'esposa deixà discretament la botiga i desaparegué a l'interior de la casa per a dedicar-se als seus quefers. Aquest dia, vigília de Nadal, transcorregué un poc menys desanimat que els anteriors. La proximitat de les festes proporcionà algun augment a la venda. A boqueta nit, 4 llauradores carregades de paquets entraren preguntant si venien a la botiga sabates de luxe. Enric pujà sobre un tamboret i abastà una pila de caixes de cartró. D'aquestes caixes tragué sabates de tafilet de la més fina qualitat. Després baixà una altra pila de caixes i mostrà a les compradores sabates de pell d'oscària. Com que les dones seguien mirant sense decidir-se encara, Enric s'enfilà al taulell i d'un racó, el més apartat, abastà unes altres caixes que contenien calçat de xarol, de preu molt més elevat. Les 4 dones digueren alhora: «Això, home! Això era el que volíem, de xarol!» Se les provaren. Fou una prova llarga i pacient, durant la qual Enric hagué de pujar i baixar del taulell un bon nombre de vegades. A la fi, gràcies a Déu, cada llauradora trobà el seu parell desitjat i,
molt satisfetes de la compra. Després d'haver-se-la mirada i remirada, deixaren la botiga dient una darrere de l'altra: «Que passen un bon Nadal! Que passen un bon Nadal! Bon Nadal!» Les dones deixaren a les mans d'Enric un grapadet de monedes d'argent. El bon sabater se les mirà amb un expressiu gest d'ironia i, a poc, anà fent-les caure dins del calaix. Després tragué un quadern, posà el cap entre les mans i s'abandonà a un minuciós repàs dels comptes. De sobte, una lleu carícia lluminosa cridà la seva atenció. D'on provenia aquell tènue llampec fugitiu? Enric alçà el cap. A través dels vidres de la porta del carrer, al fons obscur dels solars, era ja nit entrada, una inquieta flama llunyana llepava la negror com una serp perversa. El comerciant alçà el quadern dins del calaix i isqué encuriosit a la porta de la botiga. Al cap de poc tornà a entrar tot pàl·lid. «Maria! Maria! Maria! Vine, Maria!» «Enric, què passa? A la fàbrica escala foc! Vine, Maria!» Eixiren a la porta al mateix temps que l'aire glaçat de la nit s'omplia de la vigorosa sonoritat metàl·lica de les campanes d'una església propera. La serp rogenca s'havia convertit en una gegantina columna de foc que semblava voler devorar els estels de la nit de Nadal. La vivíssima resplendor de l'incendi il·luminava els solars i les cases de l'entorn, fent-hi tremolar ombres fugitives i arrencant dels vidres reflexos sangonosos. L'aire portava partícules inflamades. Una gran gentada corria follament cap a la fàbrica. «Maria, tanquem la botiga, Maria! Tinc molta curiositat per saber quina ha estat la causa del foc!» Tancaren la botiga a correcuita i amb el xiquet al braç s'uniren a la nombrosa gentada que es dirigia cap al sinistre. Arribaren en un instant de general desorientació. Ja les finestres de l'últim pis començaven a agitar flames lluminoses. «Ací, per favor!» cridaven moltes veus, demanant auxili dels bombers. I tot just acabaven d'arribar a un gran soroll de sirenes i botzines. «Ací!» udolaven unes altres veus llunyanes. Rajos finíssims d'aigua ratllaren la resplendor com si foren de negra tinta. Per les escales elevades s'enfilaren les ombres menudes dels bombers amb destrals a la mà, disposats, semblava, a castigar la perversitat del foc. Senyor i Mare de Déu, quina nit de Nadal!» deia una velleta que portava una criatura agafada a les faldilles. Les emocions del públic se seguien les unes a les altres sense interrupció. El moment de més sensació fou el de la caiguda d'una part del mur de la façana, deixant al descobert la golafreria del foc a l'interior. Quasi al mateix temps, uns bombers eixien per la porta principal amb un home als braços. «Un home mort!» cridà tota la gent. La policia va haver de lluitar per evitar que el públic s'acostara al grup. La casualitat feu que Enric i la seva dona es trobaren al lloc on els bombers lliuraven el ferit als individus de la Creu Roja. «Qui és?» preguntaren moltes veus amb curiositat i emoció. «És el caixer de la fàbrica!» La notícia va córrer ràpidament entre el públic. «El caixer de la fàbrica ha mort cremat enmig de les flames!» Aleshores, Enric, sense adonar-se ell mateix del que feia, subjectà amb mà tensa un bomber que passava vora d'ell. Vol dir que està mort?» preguntà. «I ben mort, com que el foc ha començat darrere mateix del despatx». «Darrere del despatx, diu?» Sí, ni un paper s'ha salvat, ni tan sols els llibres de caixa que hi havia». El bomber desaparegué en aquell moment, degut a una forta espenta del públic, sense que Enric, qui bevia materialment de les seues paraules, poguera escoltar la resta de la frase. Eixim d'ací, Maria. Anem-nos-en. Tinc por que la criatura agafi un refredat. Una vegada lliures de la gran gentada que voltava la fàbrica incendiada, emprengueren el camí de casa. Enric caminava pensarós. L'esposa i el xiquet giraven sovint la cara cap a l'enorme foguera. Passaren vora un grup d'aspecte patètic. Què era? La dona del sabater s'hi apropà curiosa. «És el cadàver del pobre caixer. Quina mort tan horrible!» Un poc més enllà, dos homes anaven parlant així. Jo veig així una mà oculta. Hi ha qui diu que l'incendi pot ser, Ha començat pels mateixos llibres de caixa.
Fantasies. Aquest incendi demostra, entre altres coses, una de ben senzilla. Que sempre serà una temeritat tenir el despatx al mateix edifici de la fàbrica. Enric, que havia escoltat interessadíssim el breu diàleg arreplegat al vol, mirà la seva esposa. En el seu esguard brillava un sentiment ben distint d'aquella amarga desesperació que l'havia dominat tot el dia. Ja eren davant de la porta de casa, quan el xiquet parà els seus pares i, amb expressiu to d'indignació infantil, preguntà: «Que no recordeu que hem de comprar torrons per a demà?» Aleshores Enric es posà a riure de molt bona gana i digué: «Aquesta criatura té raó. Hauríem de comprar torrons per a demà, que és Nadal». «És clar, però comprem-los de Xixona, que són els que ens agraden als tres». «Sí, Maria, els de Xixona són els més fins». I en lloc d'entrar a la botiga, es dirigiren cap a la pastisseria, il·luminats de lluny per la rogenca i sinistra resplendor de l'incendi. Aquells torrons de Nadal, d'Ernest Martínez Ferrando. Podcast realitzat per Nacho Andreu per a la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València. Adaptació de Daniel Tormo.